Benvingudes i benvingut a l'Escola Joan Pelegrí. Són famílies amb fills que començaran P3 el curs vinent i fa dies que fan ruta buscant la millor escola. Hem vist 4 de moment i em queden 4 o 5 més. I és que només al districte de Sants Montjuïc hi ha 36 centres educatius. És una mica de temps agobiant, no? Perquè clar, no tens gaire temps, has de veure moltes escoles, et donen molta informació. Fins fa 2 mesos està tranquil·líssim i quan he vist tota aquesta voràgine dic, ostres, això és que... Buah. En fi, no hi ha paraules. Alguns fins i tot comencen a mirar l'escola 2 anys abans. Mega previsor, sí. Anem per adelantat, sí. Aquí són els mateixos mestres els encarregats d'ensenyar les instal·lacions i explicar el projecte educatiu. Hi ha molts pares realment molt preocupats i molt informats de les metodologies que s'utilitzen i realment tens converses amb la gent que no són mestres que et dona la sensació que gairebé són com si fossin mestres. I a l'escola Pau Romeva de les Corts són els exalumnes els que responen als dubtes dels pares que aquest matí anaven amunt i avall mirant escoles. Avui venim de 2 col·les. Fa 2 setmanes vam anar a un altre i ara a partir d'ara és mira col·les. És una pressió que queremos ya terminar, entregar la sol·licitud i ja està, s'acabó. Però al final, després de molt mirar i remirar, si hi ha sobredemanda, tot acabarà depenent del número que surti en un sorteig. Els que ho tenen més difícil són els que estan interessats en alguna de les 6 noves escoles que obriran el curs que ve, com la que anirà aquí a la presó Model un cop marxin els interns, una escola que de moment no existeix i que haurà de fer la jornada de portes obertes en algun centre cívic o equipament municipal. Mariona Piquet, TV3 Barcelona.